han despedit el grup de danses de Sant Mateu, per cert, conformament dit, una espectacular actuació. I ara continuem amb el grup de danses de la Jana. Este grup es va formar en juliol de 2003 amb almenys 10 parelles. Aquest grup de danses també té una funció pedagògica, ja que s'encarrega tots els anys d'assetjar els xiquets i xiquetes que van a ser dames de festes amb els seus acompanyants. Així, ens assegurem que pràcticament o quasi tot el poble, joves, grans i més grans, saben ballar la dansa típica del poble, dansa de la Jana. El grup, com a grup, també el composen un grup de dolçainers, per motius que són estudiants, molts estan fora estudiant. Avui no han pogut assistir, des d'aquí els demanem disculpes a tot el públic, però segur que van a disfrutar igual. Han participat en diverses trobades dels pobles veïns i ara ens presenten els balls que van a ballar. Tal conforme hem dit, en primer lloc, serà la dansa típica i tradicional de la Jana. La dansa que es balla en la Jana creiem que és de finals del segle XVII o més o menys principis del segle XVIII, quasi com la resta de danses de les comarques valencianes. Les parelles, en una filera, després d'unes figures inicials, comencen a ballar la primera jota. Hi ha dos jotes més, com vostès podran veure, la típica de les palmades i la jota del ruedo. També es balla un bolero i dos enganyadores. Aquesta dansa es balla el dia del seu patró en les festes majors, el dia de Sant Bartomeu, també el dia del Beat Jacint i, com no, el dia que es fan trobades de danses, conforme avui estem. En segon lloc, i gràcies a la refeta d'aquest grup de danses, estan ensenyant, estan aprenent balls nous que avui ens hi presentaran tres, a part de la dansa, clar. El primer serà el Tedero de Segorbe. Tal i com ens ha arribat al grup de danses, presenta una estructura i coreografia molt estranya, ja ho veuran. Per a ser un ball de plaça, seria propi d'un ball de cintes tal i com us suggerís la melodia. Continuarà amb el cap de dansa. És un antic i típic ball del Maestrat, possiblement originari de les Useres, on les jotes es manifesten amb varietat i un ritme molt viu i molt vigorós. I per a finalitzar l'actuació del grup de dansa de la Jana, ens ballaran la mazurca del Tio Camilo. És un ball molt bonic, molt elegant, que ens recorda els balls de Saló que ballava la noblesa del segle XVIII. Amb el temps es va convertir en una dansa per a la classe popular. Una varietat de mazurca és els peirons, que és el que ballaran contínuament. En tots vostès, el grup de danses de la Jana.
que no mengis molt.